A Vilafranca hi ha barris que no reben bé la senyal de telefonia i d'internet. Si paguem un servei, no? A més és un servei que no és barat, no? És evident que si paguem un servei hem d'exigir la millor qualitat per a aquest servei i que sigui un servei que s'adigui a les necessitats de la vila i dels ciutadans de la vila. I, evidentment, hi vam donar suport. Vivim en una societat en què quasi tot ho hem de fer telemàticament. Començant per les administracions, tothom ens exigeix fer qualsevol cosa telemàticament. Des de Vilafranca en Comú vam expressar la voluntat d'anar una mica més lluny, perquè ja el 2018 vàrem presentar una moció demanant que Vilafranca tingués zones d'espai públic amb wifi lliure. Aquesta moció el 2018 va ser rebutjada i jo ahir la vaig tornar a recordar, més que res perquè més enllà de donar suport a la moció que presentava Junts, ens va semblar que era el moment de tornar a plantejar-nos aquest aspecte. Ahir es portava a aprovació una moció reclamant un millor servei per a les persones, per a la ciutadania, que podem pagar aquest servei i volem un servei de qualitat, però hi ha persones que no poden pagar aquest servei. I per tant, nosaltres pensem que sí, que s'ha de reclamar que el que es pagui sigui de bona qualitat, però que ningú es pot quedar enrere per qüestions econòmiques. I aquest era el nostre recordatori d'ahir, que en parlarem en més ocasions amb l'equip de govern. Hi ha viles, hi ha ciutats que tenen espais públics amb wifi lliure i la gent que a casa seva no té accés el té a l'espai públic. I això és el que demanem.